La plaga de la processionària afecta distints municipis de la comarca, entre ells Alzira. La processionària s'ha detectat en llocs com la plaça Major o el parc de l'Alquenència. En els últims tres mesos, i segons ha explicat el regidor de Serveis Públics, Fernando Pascual, s'ha arribat a retirar 1.400 nius de processionària. Pascual insisteix que la situació està controlada i que des de l'Ajuntament s'està actuant adequadament, però adverteix que la climatologia complica els tractaments ja que les elevades temperatures provoquen canvis en el cicle de la processionària. La processionària en aquest moment és una plaga, no? És una plaga que en el Sira està controlada, per tant no hi ha que alarmar-se. Se té una acció vigilant constant i permanent en el que són els voltants dels col·legis, en el que és la plaça Major, en el que és el parc de l'Alquerència. Actualment, i també en el que és la part de la muntanyeta, la zona de xocs, actualment s'han retirat més de 1.400 bolsons i continuarem en esta medida que tenim de prevenció. Davant la possible alarma social a causa de l'aparició de la processionària en certs punts de la ciutat, el regidor llança un missatge de tranquil·litat. Anem a continuar en esta línia i, per tant, tranquil·litzar el conjunt de la ciutadania de que tenim el tema controlat. Els treballs s'intensifiquen en zones com ara la muntanyeta, la plaça Major, els col·legis o el parc de l'Alquenència.